Nosaltres anem a parlar amb Paolo Cognetti, un dels escriptors actuals més reconeguts tant per la crítica com pels lectors de tot el món. Avui, per nosaltres és un goig que sigui amb nosaltres des de Barcelona perquè ha participat a la jornada Un lloc al món del Centre de Cultura Contemporània de Barcelona. Què tal, com estem, Paolo? Bien. Com hi va? Salve, Paolo. I ho hem aprofitat per convidar-lo per parlar d'aquest èxit editorial. Les vuit muntanyes, una novel·la que reivindica la superació del nostre vincle amb la natura. Una novel·la molt premiada ja, no sé si porta una motxilla, ja que som a la muntanya, amb molts premis, el Premi Strega a Itàlia, el Premi Medicis, la millor novel·la estrangera a França. Per cert, nosaltres parlem sobretot de política, també de relacions humanes, l'amistat n'és una, ja que vostè ens ve d'Itàlia i hi ha hagut eleccions abans de parlar de les vuit muntanyes. Deixi'm que li pregunti pel seu país. Aquest cap de setmana hi ha hagut eleccions. El moviment 5 estrelles ha aconseguit el primer partit del país, seguit de la Lliga. No sé si vostè, amb la seva visió des del cim de la muntanya, veu que la governabilitat serà una cosa fàcil d'assumir o realment el panorama és difícil. Non abito solo in cima alla montagna. Jo no només visc al cim de la muntanya, també visc a la ciutat, i també visc al meu poble, en el meu país. I estic una mica entristit, la veritat, d'aquesta política que ha esdevingut tan mesquina des del meu punt de vista. Un discurs polític molt empobrit, que s'ha reduït a molt pocs temes, molt primitius. I les forces que estan en el camp de batalla a Itàlia, a la batalla política, són molt primitives, molt violentes, i no sé com ens en sortirem. En fi, en tot cas, gràcies també per la seva opinió, que ens interessava. Parlem de la seva biografia. Vostè va néixer a Milà, va passar els estius de la infància als Alps. Quan va ser adult es va instal·lar a Nova York i actualment viu en una cabana als Alps a 2.000 metres d'alçada. Sí, efectivament. Això va succeir després dels 30 anys, ara en tinc 40. Vaig tenir una crisi personal, professional i política també. Tot un segut de desil·lusions a la vida, a la meva vida. I em vaig recordar de la muntanya feliç de la meva infantesa i vaig tornar-hi per viure-hi. Ara ja fa 10 anys que hi visc. Però en tot cas, no sé si ens ofereix una visió d'una muntanya com un escenari dur, feréstec, i al mateix temps que serveix com un refugi físic i espiritual, no? El lloc on retrobar la nostra identitat com a persones i com a espècie, gairebé. Efectivament, sí. Era una necessitat de solitud i de concentració la que jo sentia, d'una banda. Sentia que la ciutat m'havia tret la capacitat de descriure o el silenci necessari per a l'escriptura. I després, el fet d'estar a prop del bosc, dels animals salvatges, tot això que sembla tan llunyà de la nostra vida, de fet, està molt a prop de les nostres ciutats. No cal recórrer centenars de quilòmetres o moltes hores de cotxe, només cal sortir de les ciutats italianes o espanyoles i ja estem a la muntanya, però són llocs completament oblidats. La muntanya també com a mirall per reflectir la decadència de la vida social actual? Sí, jo penso que també és una elecció fruit de la crisi econòmica que hem viscut. Jo sóc un home jove que en el ple de la seva vida professional formava part d'una generació que ha estat molt, molt afectada per la crisi econòmica. I els anys en què la ciutat ens ha traït, d'alguna manera, no ha respectat les seves promeses des del punt de vista professional de treball o de benestar. I aleshores les persones com jo van començar a pensar que potser fora de la ciutat hi hauria la possibilitat d'un nou començament i d'una vida nova. Si parlem de les vuit muntanyes, el punt de partida de la història de Pietro, un jove que viu a Milà, però que es diueix a la muntanya, i la seva amistat amb Bruno, un noi d'aquell entorn, és això, és el descobriment de la vida, de la natura, també el que trobarem en el seu llibre. Sí, i és la trobada amb una civilització que ja ha desaparegut. La civilització dels Alps, la civilització de la muntanya que formava part
del nostre continent i de la nostra terra. En els darrers 50 o 70 anys, la nostra cultura ha esdevingut cada vegada més urbana. Hi ha alguna cosa que hem perdut, sense ni tan sols adonar-nos-en bé. I Pietro, en aquesta trobada amb l'Uno, amb el Bruno, ha tingut la capacitat de conèixer l'últim muntanyenc, l'últim testimoni d'una cultura en extinció. No, no és una novel·la autobiogràfica, diu vostè, malgrat que lògicament hi ha elements de la seva vida que li han servit per escriure. Hi ha elements comuns entre Pietro i vostè, i Bruno, un amic imaginari, no sé si és l'habitual, el desig dels adults que tenim de retrobar-nos amb aquells amics d'infantesa, no? No, no sé si vostè ha acabat descobrint què és el que ens empeny a fer-ho, no? A buscar aquells companys de jocs d'infància. Sí, perquè sí, perquè quan som adults estem més sols. I aquella experiència de compartir profundament d'intimitat, i fins i tot entre homes, entre homes, quan som nens homes, quan som adults ho perdem, això. Som homes adults sols, molt tancats. I aquí hi ha la història d'una possibilitat, de dos que amb l'amistat que han fundat quan eren petits aconsegueixen mantenir-la tota la vida. Al marge de l'amistat dels amics, la muntanya també és l'instrument per descriure la relació de Pietro i el seu pare. Dius, Paolo, que la relació del pare i el fill es forma a través del paisatge, més que no pas del llenguatge. Sí, sono stato sí, un bambino jo he estat un infant que ha estat arrossegat cap a la muntanya pel padre. El meu pare era un d'aquests homes que pensava que s'havia d'educar el fill amb la disciplina, el cansament, la resistència al dolor. Un padre con delle idee molto severe. Era un pare amb idees molt severes, diguem. I ara, amb una certa distància, aprecio algunes coses, d'altres prefereixo oblidar-les, però era un pare que no parlava, era un pare que no tenia massa empatia ni confiança, i això és bastant comú, eh? I el que m'havia d'ensenyar me l'ensenyava arrossegant-me pels senders de la muntanya. I anys després jo hi vaig tornar a viure, per tant, alguna cosa m'ha quedat, eh? Estic pensant, ara que parlem de paisatge, que em sembla que explicava Schopenhauer que no sé si era la seva mare o les dames de l'època, quan anaven de vacances des d'Alemanya cap a Itàlia i passaven pels Alps, tiraven la cortina dels seus carruatges perquè la imatge, per comptes de ser una imatge de bellesa, de preciositat, els horroritzava el fet que la muntanya fos molt espadada, no? Com canvia el concepte de bellesa, també, no? De la màgia, de fins i tot d'un espai natural com la muntanya. Sí, hi ha hagut un canvi molt sobtat en el romanticisme. Primer, a la nostra edat clàssica, el bosc era una cosa que feia por. En el bosc hi havia els llops, els animals feréstecs i salvatges. Era una cosa que feia por. Les ciutats eren els pocs punts segurs. I anar d'una ciutat a l'altra significava travessar llocs perillosos. Quan Europa va esdevenir un lloc molt més urbanitzat, on ja tots són ciutats, vet aquí que els boscos i les muntanyes han despertat la fascinació per més enllà, del lloc no civilitzat, del lloc feréstec. Tot això ha nascut amb el romanticisme del segle XIX. Ara els boscos són petits oasis de resistència, tal com els veig jo. Gairebé, és molt estrany pensar que en els nostres temps encara existeixin llocs oblidats dels éssers humans on viuen animals salvatges i on pots caminar durant dies i dies sense trobar ni una propietat privada o ningú que et parli o ningú que et digui per qui no pots passar perquè això és propietat privada, això és meu. Les muntanyes encara són així. Tornem a Pietro i el seu pare. El pare li explica al fill una bonica metàfora sobre la vida i el futur a través d'un riu. Diu, si vivim submergits en el riu de la vida, el futur no és a la desembocadura cap on s'escola l'aigua, com podria semblar, sinó a la font on brolla. El futur és la font.
Sí, sí. Un gran amor per amb un gran amor envers el riu. Si tu et submerges al corrent, deixes de pensar que la força del riu és el futur. Tu sents que tot el que arriba t'arriba de la muntanya, t'arriba de la part alta. I això és una metàfora, i és veritat com a metàfora, però és veritat també a la nostra vida, en el sentit que és l'aigua. És el que doncs, dona la base pels nostres temps. Quan nosaltres parlem, per exemple, de la desaparició dels glaciers, doncs això és l'emergència d'aquest any. No parlem d'un lloc paradisíac que està desapareixent, no parlem de l'aigua dels rius que desapareix, parlem d'un futur on la muntanya ja no tindrà els recursos per la plana. El futur de la plana està a la muntanya. I si nosaltres observem la muntanya i estimem la muntanya, podem garantir fins i tot un futur per les nostres ciutats a les planes. De fet, el Bruno, l'amic d'en Pietro, li retreu la banalització del terme natura, no? com a sinònim de muntanya. Li diu, nosaltres no parlem de natura, nosaltres diem bosc, prat, torrent, coses que es poden tocar amb un dit. Perquè la natura és perquè la natura és una paraula inventada pels filòsofs per oblidar tot allò que no és humà. I és un món vist des de molta distància, des de molt lluny, com des de les nostres ciutats observem les muntanyes com a rerefons, a l'horitzó. Em sembla que és un lloc paradisíac, allò és la natura. Però quan tu t'endinses dins d'un bosc, veig aquí que els arbres tenen nom i els animals feréstecs són tots diferents i la natura no significa ja res. Te n'adones aleshores d'estar dins d'un món que has de reconèixer tros a tros, que té la seva pròpia llengua i que vol ser entès i no categoritzat doncs, per abstraccions. Hem d'anar acabant. Dues qüestions més. No sé com entén l'èxit que vostè té arreu d'Europa amb les vuit muntanyes. Potser és el fet que ens trasllada als lectors a espais on dels quals gairebé no s'escriu. Si vede que mira, c'è un bisogno, està clar que hi ha una necessitat, perquè si no, no es pot explicar perquè tants lectors estimen un llibre. Hi ha una necessitat no expressada que es troba en una història. Jo penso que aquesta necessitat és una necessitat de recostar-nos a coses que estem oblidant i de les quals ens estem distanciant massa. Hem esdevingut cada vegada més tecnològics, cada vegada més urbanitzats, però una part de nosaltres la trobem en el nostre cos, que ens diu, no això, no és això. No podem ser només ordinadors, televisors i mòbils. Parts de nosaltres estan fets de torrents, roques, arbres, i hem de tornar allà, en part. Acabem, Paolo, donant, de fet, una notícia. Ens ve a presentar les vuit muntanyes i avui s'ha posat a la venda un nou llibre seu, El noi silvestre, aquest que veuen ara en pantalla, la història d'un noi que abandona la ciutat on va néixer, s'instal·la a 2.000 metres d'altura i dialoga, en aquest cas, amb els llibres de Rigoni Stern, Primo Levi, Henri David Thoreau, Antonia Pozzi, no sé si és un fil que uneix les vuit muntanyes i el noi silvestre, el que podem tirar. Sí, hi ha un sí, un diari, sí, és un diari. És veritat, Les vuit muntanyes és una novel·la i El noi silvestre és el diari de la meva fuita a la muntanya. No només amb la felicitat dels boscos, però també l'angoixa de la solitud, el sentit d'haver estat vençut i després la trobada amb persones muntanyenques que representen el veritable descobriment d'aquest viatge. Doncs, Paolo Gagnetti, moltes gràcies per haver vingut avui al Més 324. És un goig haver-lo pogut tenir amb nosaltres i compartir aquests minuts de televisió i que nosaltres puguem explicar que aquesta novel·la també, Les vuit muntanyes, ja és editada en català i també aquesta altra novetat editorial d'avui mateix, El noi silvestre. Moltes gràcies, Paolo. Som a la recta final, fem una pausa i tornem.